Imagina que canvies de casa, empaques totes les teves coses i vas a viure a una nova llar. I ja només arribar comences a notar que hi ha coses que no acaben de funcionar com tindrien que anar. Per exemple, sents sorolls fora de lloc, coses que canvien de lloc, temperatures que es disparen cap avall, i tot això més o menys ho pots suportar, sembla una cosa que més o menys és normal, però també notes que l'ambient a casa s'està enrarint, que tothom s'està com avinagrant, que tens mal caràcter, estàs de mal humor. I una nit et despertes i veus que als peus del teu llit hi ha una figura antropomòrfica, com gasosa, de color negre, que t'observa. I això no passa una nit, passen diverses nits, et despertes a mitjanit, no saps què està passant, la situació es torna completament irrespirable. I tu estàs perdut, no saps a qui demanar ajuda. Intentes parlar amb curanderos, amb vidents, acabes denunciant la policia, però ningú sap què dir-te. Com ho pots solucionar? No serveixen de res les oracions, ni els conjurs màgics, res. Estàs desesperat. I quan la situació ja sembla que et supera, la notícia acaba saltant als mitjans. I tot es torna un circ. I és en aquest moment quan et piquen a la porta i resulta que són una parella, un matrimoni, que et diuen que són demonòlegs. Amics, sempre poden passar coses estranyes. Si et parlo d'una parella d'investigadors paranormals, què és el primer que et ve al cap? Exacte, Mulder i Scully, els agents de l'FBI que anaven per tots els Estats Units investigant tot tipus de misteris. Però avui no vull parlar d'ells, vull parlar d'Ed i Lorraine Warren, un matrimoni reals que resulta que són super mega populars als Estats Units, són quasi tota una institució, han ocupat hores i hores de mitjans de comunicació i que aquí eren uns complets desconeguts fins que van començar a aparèixer les pel·lícules de Expediente Warren que es basen, suposadament, en les seves experiències. De les pel·lis en parlarem més endavant, però si et sembla bé ens centrem en els nostres protagonistes d'avui. Lorraine Warren va néixer l'any 1927 a Connecticut, va ser educada en un col·legi catòlic i ja de ben petita es va adonar que alguna cosa diferent tenia, perquè segons va dir ella mateixa, ja de molt petita li va dir una monja que ella tenia la seva àurea de color diferent a la resta. I clar, aquí les monges es van escandalitzar una mica, la van castigar, però la nena va decidir que bé, es callaria aquelles coses que ella veia i la resta no, però que alguna cosa devia tenir dins seu, algun poder, algun do. I per altra banda tenim l'Ed Warren, que va néixer al setembre de 1926, també a Connecticut. De ben petit ja va tenir experiències paranormals, també ho ha explicat, que veia un fantasma que se li apareixia a l'habitació, canvis de temperatura, una mica els fenòmens habituals, i des de ben petit ja va conèixer la Lorraine i van començar a festejar. El que passa és que ell va tenir que anar a la guerra i quan va tornar a la guerra doncs ja es van casar formalment. Els seus inicis són una mica peculiars, perquè tots dos tenien les seves feines, però va ser llavors quan Ed resulta que era un pintor aficionat i ella va descobrir que tenia uns poders molt destacats, el que tindríem clarividència, què més tenia? Era vident, o sigui, una mica el pack. I el que van decidir era, com a hobby, suposadament, l'Ed, com que li agradava molt pintar, anava a les cases que suposadament estaven encantades, es plantava allà a la cera amb el seu cavallet i el seu lens i es dedicava a pintar les cases encantades. El que feia la Lorraine era que amb els seus poders intentava comprovar si realment aquelles cases estaven encantades o no. Què va passar, però? Que resulta que la gent que vivia a aquelles cases veia aquells dos senyors allà palplantats durant hores i els preguntaven a veure què estaven fent. I ells ja els explicaven això, que estaven pintant aquella casa perquè, com que estava encantada i la persona que
el veí mirava el quadre i veia que hi havia la seva casa molt ben retratada a través de la pintura, però que la casa estava com rodejada d'esperits. I és llavors quan la Lorraine li deia que ella tenia poders i era capaç de saber realment què passava en aquella casa. Quan demanaven ajuda a aquesta gent, el que feien el matrimoni era dir, val, compra'ns el quadre i nosaltres a canvi et venim a donar ajuda. O sigui que amb l'excusa de pintar quadres acabaven ajudant a la gent. Això sí, no cobraven el servei perquè ja t'havien vengut el quadre. Cadascú és entrepreneur a la seva manera. Sigui com sigui, van veure que hi havia un buit en el mercat, ja que aquestes persones que tenien cases encantades no sabien a qui recórrer. Us ho explico. Imagina't que vius això als anys 50, 60 als Estats Units, demanes ajuda, i a qui demanes ajuda si la teva casa creus que està encantada? Doncs el capellà, el de l'església del barri. Però es van adonar que els capellans, en aquest tipus de casos, el que feien era derivar directament aquestes persones a psiquiatres, perquè els capellans no creien que les cases estiguessin encantades. I directament passava la pilota a un altre que se n'encarregués. I aquí el matrimoni va dir que bé, hi havia això, un buit de mercat que potser ells podien ocupar, o sigui, ajudar a aquestes persones. Com que ja van començar a tenir una mica de nom, van fundar la Societat de Nova Anglaterra per la Investigació Psíquica l'any 1952. Què significa això? Que van crear aquesta entitat amb la intenció d'ajudar altruistament a tothom qui creiés que tenia problemes que no pogués explicar la ciència a casa seva. El que tenien de particular era que era una entitat que funcionava a través del voluntariat. Allà hi participava gent de tot tipus, policies, doctors, científics, universitaris, que treballaven per investigar aquells fenòmens altruistament. Els Warren també anaven allà, ja que eren els encarregats principals de la investigació. El que passa és que no cobraven absolutament res, tot era per cobrir gastos, se suposa, i a més, segons ells, el que feien era una investigació que jugava a dos bàndols, o sigui, hi havia investigació més científica i també hi barrejaven la religió. O sigui que tenien, segons ells, els dos punts de vista per intentar treure l'entrellat de tot plegat. Val, em diràs, està molt bé això, però clar, no pots viure si simplement t'estan cobrint les despeses, la gent aquesta que vas investigar a casa seva. De què vivien els Warren? Doncs els Warren el que van decidir era firmar contractes a totes les cases on anaven, en què s'explicava que ells dos, Ed i Lorraine Warren, tenien el poder d'escriure les seves experiències en aquella casa i vendre-les en format llibre i els seus derivats, si s'han de vendre per fer adaptacions a la televisió, al cinema o qualsevol cosa, i era en exclusivitat. Ni els mateixos propietaris de la casa podien explicar aquells casos per la seva banda, ja que s'ho quedaven només per ells aquell cas, ja que havien sigut els investigadors i havien anat completament gratis a investigar i ajudar aquelles famílies. També és cert, us dic una cosa, que aquests llibres es van vendre moltíssim, però tampoc els van escriure ells, van agafar sempre periodistes, autors que van escriure el seu testimoni, ho van plasmar pàgina darrere pàgina i va sortir al mercat. A banda d'això, també s'ha de reconèixer que van aconseguir una gran popularitat i sortien per tots els mitjans de comunicació. Ara, si us sembla, fem un repàs als casos més destacats que van investigar ells dos al llarg del temps. 1968. Annabelle. Dos companys d'habitació descobreixen que la nina que tenen està posseïda. Els Warren se la van endur. 1971. Família Perron. Una família numerosa entra a viure a una casa de Harrisville. Aquesta va resultar estar embruixada per una bruixa de principis del segle XIX. 1975. Amityville. Una de les històries més conegudes de cases encantades amb morts tràgiques incloses, que ells també van investigar. El matrimoni inclús deien que havia fotografiat un nen fantasma. 1977. Enfield, Anglaterra.
Una mare amb 3 fills va viure diversos successos estranys i possessions que van ocupar hores dins els mitjans de comunicació. 1981. Ern Johnson. Primer cas on un assassí assegura haver actuat sota la influència demoníaca. 1986. Casa Snedeker, on una funerària resulta estar infestada de dimonis de tot tipus. 1991. El cas de l'home llop. Un home assegura ser un home llop després d'atacar amb queixalades a diverses víctimes. I per acabar, que no me n'oblidi, també tenim el cas de la família Smurl, que és un cas bastant problemàtic perquè fins i tot les víctimes diuen haver sigut agredides sexualment per entitats, i a més també teníem el cas del cementiri de la Unió, on s'apareixia regularment l'anomenada Dama Blanca. El més curiós de tot és que sabem que la Lorraine té uns poders que són múltiples, clarividència, tocava una mica tots els pals, però i ell? I l'Ed, què tenia d'especial? Què el feia tan interessant? Doncs que era demonòleg. Sí, segurament em preguntaràs què coi és això de demonòleg. La veritat és que és una figura tampoc gaire extesa, tampoc n'hi ha tants. El senyor Ed Warren és el primer demonòleg que hi ha que no forma part de l'Església Catòlica. O sigui, que no és capellà ni sacerdot de cap tipus, és un civil més que té la facultat d'exercir exorcismes. Això segons les seves paraules, perquè depèn dels testimonis que agafis, et diuen que és tot el contrari, que ell no podia practicar exorcismes perquè no era representant de l'Església Catòlica, però bé, ell deia que sí que podia. I per això veureu que hi ha casos molt contradictoris en totes les seves històries. Però bé, si voleu, anem a descobrir una mica què és això de ser un demonòleg i practicar un exorcisme. Us porto un extracte del llibre d'Amityville que van escriure, o van donar el seu testimoni, millor dit, Ed i Lorraine Warren. Un cop s'ha produït l'entrada inicial, l'entitat responsable de la possessió es dedica a assetjar l'amfitrió o els ocupants de l'habitatge i, habitualment, la seva arma principal és la por. L'entitat demoníaca no només s'alimenta de la por, sinó que sap que aquesta debilita les seves víctimes, cosa que li aplana el camí per aconseguir el control absolut, que és la culminació de tota possessió. En el cas Snedeker, les forces presents a la casa, decidides a prendre possessió també dels membres de la família, van recórrer a la por per afeblir-los i intentar enfrontar-los entre si, mentre esperaven la tercera etapa de la possessió. Debilitada i vulnerable, confusa i terroritzada, la víctima sempre acaba arribant a un punt d'inflexió en què es lliura voluntàriament a les forces de la foscor. No es pot celebrar cap exorcisme oficial sense una investigació sèria que determini l'autenticitat de l'activitat demoníaca denunciada. De vegades, una persona amb algun tipus de desordre psicològic o una addicció, o fins i tot una família que està patint una crisi domèstica, pot convertir diverses coincidències insignificants en una sèrie d'esdeveniments aterroridors que la portin a creure que la casa està infestada de dimonis. Al llarg de la història, les malalties mentals com l'esquizofrènia, la síndrome de Tourette, la malaltia Huntington, el Parkinson i fins i tot la dislèxia s'han confós amb possessions, per la qual cosa, malgrat els avenços al camp de la medicina, continua sent necessari que un sacerdot descarti aquest tipus de trastorns abans fins i tot que es decideixi la idoneïtat o no del exorcisme. Un sacerdot amb experiència mèdica o psiquiàtrica, fins i tot de vegades amb totes dues, comença la investigació per intentar descartar la resta de possibilitats. A continuació, i només quan les altres opcions han estat descartades, prossegueix la seva tasca, la qual consisteix a tractar de determinar una possible presència demoníaca. Un cop ha pogut demostrar de manera convincent l'activitat sobrenatural, es posa en contacte amb l'Església. Després d'una exhaustiva revisió del cas i una vegada es conclou que aquest és autèntic, es pren la decisió de dur a terme un exorcisme. El cert és que els Warren, a pesar de la seva popularitat, sempre han sigut una figura molt controvertida.
Els seus llibres, publicats a Espanya per Ediciones Obelisco, sempre han sigut posats en dubte. Periodistes, científics, han intentat fer els mateixos experiments que ells, no donen fruit, han ficat en tela de judici els mateixos experiments que han fet els Warren, ja que no complien els mínims recomanables necessaris perquè aquelles proves fossin veraces, tampoc donaven resultat, però sigui com sigui, els Warren sempre s'han mantingut com figures molt populars que els coneix tot Déu als Estats Units. Aquí no era així, ja us ho he explicat abans, sinó que va ser gràcies a les pel·lícules d'Expediente Warren que van agafar popularitat. Ja porten 3 pel·lícules, tenim els rostres a Patrick Wilson fent de Ed i Vera Farmiga com a Lorraine. Han sigut un gran èxit, són les pel·lícules comercials de terror més en voga actualment, tant que fins i tot han tingut els seus propis spin-off amb personatges secundaris que apareixien a les trames, com seria La Monja o les entregues diverses que tenim d'Annabelle. Sigui com sigui, el que sí és cert és que aquest matrimoni ha estat present en els casos més importants o mediàtics que hi ha hagut als Estats Units l'última part del segle passat. Si les seves intervencions van servir o no, també és una cosa que podem posar en tela de judici, ja que tampoc han resolt mai absolutament res. A Amityville ells s'hi van passar i tampoc van acabar d'esclarir res, l'únic que van aportar va ser aquella fotografia famosa, però el cert és que han sabut esquivar la bala, fins i tot han muntat un museu a la part de darrere de casa seva. Ara tots dos ja són morts, ho porten els seus descendents, però sí que van saber vendre molt bé la seva imatge. A banda, que no he volgut comentar, hi ha coses personals d'ells dos, d'ambdues bandes, que fan que tampoc sigui la imatge tan impoluta que se'ns ha volgut vendre a través dels mitjans i a les pel·lícules. Res és el que sembla. I la veritat és que tot el que ens rodeja en realitat són coses estranyes. Bé, espero que t'hagi agradat el vídeo d'avui, ja saps que el pots compartir, marcar que t'agrada, subscriure't al canal i recorda que també ho pots trobar a iVoox. A més, també et demano que si tens algun tema que creus que podria tractar, que seria interessant, ho escriguis aquí als comentaris. Ho llegiré i si hi ha alguna resposta que m'interessi, en podré fer un vídeo. Ens veiem ben aviat.